Thank you. Moltes gràcies. Hola. I hola. És un plaer i un honor ser aquí amb vostès, amb vosaltres. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Lamento no poder dirigir-me amb vosaltres ni en català ni en castellà. Parlo anglès de manera molt, en fi, com un francès promig. Tampoc us penseu que parlo massa bé l'anglès. L'open source, la col·laboració. Ho vam veure durant el primer dia, amb una atmosfera molt especial, amb la qualitat dels ponents molt elevada i amb els projectes sumament inspiradors que van presentar-nos. El títol de la meva presentació és bastant llarg i hi he afegit una frase encara, qüestionant les institucions en l'aplicació de l'educació oberta, l'exemple del Ministeri Francès d'Educació. Després d'escoltar diferents presentacions aquest matí, m'he plantejat, podem viure sense Google o Microsoft? És una gran pregunta, perquè a Alemanya, per exemple, a l'Ander de Baden-Württemberg, es prohibeix utilitzar... Bueno, tenim davant de nosaltres una oportunitat política, social i econòmica. Estem d'acord en que l'educació oberta és bona en la seva teoria, però hem de veure què passa en la pràctica. Ahir també es va dir, d'acord, sí, l'educació oberta està molt bé, ara bé, Google funciona mil vegades millor que Moodle. I no argumento aquí que França pugui resistir l'àmbit de Google Classroom. Sí que m'agradaria, no obstant això, compartir dues idees, una política i una pràctica que, des del meu punt de vista, van en el bon camí. O van pel bon camí, especialment si més i més persones aquí a Barcelona i arreu d'Europa fem el mateix. La primera idea té a veure amb la contribució. A la profunditat d'un dels milers de projectes que trobem a DeepHub hi trobem aquesta frase. Diu, volem donar les gràcies al Ministeri Francès d'Educació per haver finançat el desenvolupament d'algunes característiques en la versió 2.5 de l'aplicatiu. Això és força poc habitual. És un botó de la comunitat blava donant les gràcies a l'administració pública francesa. Big Blue Button és una eina de videoconferència gratuïta integrada a DD, si no m'equivoco, i si ho puc dir, també l'utilitzem a França, sí, i s'utilitza per part d'un milió de professors, és a dir, a una escala bastant considerable. També contribuïm a la millora de les sales paral·leles d'aquesta aplicació, etc. Aquí vam fer un gran feedback, vam demanar als professors i als alumnes què voldrien millorar d'aquesta aplicació. Vam prioritzar les característiques i vam finançar el desenvolupament d'aquestes característiques en col·laboració amb la comunitat Big Blue Button. Ho vam finançar, sí. Això és una bona pràctica. Donem i rebem. Imaginem que totes les administracions europees públiques que utilitzen Big Blue Button fessin el mateix, totes a l'uníson. Aquesta seria doncs, la primera idea que volia compartir amb vosaltres. Big Blue Button forma part d'un projecte que s'anomena Apps Education, que té altres característiques. Va ser publicat després del primer confinament per tal de donar una resposta immediata a les necessitats del professorat. També ofereix un espai de treball col·laboratiu per al professorat. Un milió de professors l'utilitzen.
És un software obert el que utilitza. Aquí podem veure algunes de les característiques d'aquest software obert. Crec que el fet que haguem acollit i mantingut aquest dispositiu és fonamental per a la protecció de dades. Cada regió s'ocupa de ho gestiona BigBlueButton, la Bretanya Nextcloud, etc. Així doncs, tothom gestiona el seu apartat i anima els professors a crear i compartir codis QR, recursos educatius en obert, en un entorn de confiança i en un entorn sobirà. Aquí podem veure la meva pàgina web personal amb l'aplicació que he decidit mostrar-vos. Aniré molt ràpid perquè em sembla que tinc poc temps. BigBlueButton, ja n'hem parlat d'això. El Nextcloud, que és una mena de Google Drive alternatiu. Després hi ha el LibreOffice Online en línia per a cooperar en temps real. De fet, això encara no va al mateix nivell que Google, però funciona força bé. I és el mateix que amb BigBlueButton. Si sumem forces, si generem sinergia, si ens donem els mitjans, crec que podrem atrapar Google. PeerTube. L'altre dia vaig veure un vídeo de PeerTube del Florian, molt xulo. És molt important no acabar completament submergit a YouTube en l'àmbit educatiu. Hem d'utilitzar també altres plataformes i també hem contribuït al desenvolupament de PeerTube. Després hi ha espais per a publicar articles com aquest blog, on els professors poden publicar continguts sense demanar permís a ningú. D'altra banda, també tenim una mena d'alternativa al WhatsApp que s'anomena Chap. Jo l'utilitzo cada dia, el Chap. El codi font és accessible i gratuït. Es pot utilitzar, si voleu. I insisteixo molt en les educacions, perdó, en les aplicacions de l'àmbit educatiu, perquè és com el nostre DD, és el DD francès. I tenim totes aquestes aplicacions, Moodle, OnlyOffice, WordPress, per tal de millorar el software gratuït apalancat en la nostra solució. M'agradaria també parlar una miqueta de mi, no perquè m'agradi parlar de mi, sinó perquè crec que és pertinent en aquest context. Jo tinc un perfil força atípic en l'àmbit de l'administració pública, com a mínim. Bàsicament, jo he sigut professor de matemàtiques a l'institut durant 25 anys, he sigut activista del software lliure i vaig fundar PharmaSoft. És una mena de Wikipedia. I aquí tenim un article en castellà. A veure, provem-ho. Us ho llegeixo en castellà. PharmaSoft. Un dels principals portals francòfons de la cultura del software lliure, tant pel que fa al servei com pel que fa als usuaris. El vaig desenvolupar l'any 2001 i vaig ser-ne president durant 12 anys. Durant molts anys hem treballat per una política de software lliure en la política educativa francesa, però això no va ser possible. Vam perdre la paciència i vam mostrar-nos molt crítics. Jo recordo que vaig treballar personalment en el passat. El meu propi ministeri em desespera. O bé no saben que existeix el software lliure i per tant són uns irresponsables i uns incompetents, o bé ho saben, coneixen el software lliure i no fan res al respecte i aleshores són culpables directament.
Quan dius això públicament, us imagineu que mai m'hauria imaginat que un dia em trobaria treballant en aquest ministeri. Però aquí estic. Els temps han canviat. Em van convidar a sumar-me al projecte del ministeri fa un any i vaig acceptar el repte perquè és la primera vegada que hi ha una lògica de software lliure i de recursos lliures i un gestor de projectes en aquest àmbit i, a més, en una posició força elevada de la carta organitzativa del ministeri. Em van dir, aquí estàs tu i sigues tu mateix. Fins avui està funcionant força bé. El que estic fent jo a nivell del Ministeri Francès d'Educació és el següent. La meva principal responsabilitat o tasca és crear i liderar una estratègia i un full de ruta en l'àmbit de l'educació lliure i de l'educació oberta, un hotspot d'educació lliure. Molts països han utilitzat codi obert des de fa molts anys, però sovint no compten amb un departament que coordini totes aquestes iniciatives. Aleshores, m'agradaria compartir la idea número 2, que és crear hotspots allà on sigui possible, fins i tot quan només hi hagi un usuari amb qui començar a treballar. I fins i tot si aquest usuari és no partidari de la nostra solució. És molt més fàcil quan la direcció entén el tema que ens ocupa. Aquí tenim dos codis, dues cites, millor dit, del meu director, que treballa en col·laboració directa amb el Ministeri d'Educació. I aquestes cites, des del meu punt de vista, són sorprenents. He hagut d'esperar molt de temps per sentir això. I quan ho vaig sentir per primera vegada, em vaig sentir molt emocionat, vaig plorar fins i tot. Diu, la cultura del compartir, oh, tots aquests valors són, sens dubte, compatibles amb l'educació oberta. Una altra cita diu, si tingués un somni, seria construir en 5 anys la Wikipèdia dels recursos educatius. Aquesta és la segona cita. Aquest és el director d'Educació Digital de França, qui ens ho diu. Molt bé, hem de seguir somiant en escala europea i més enllà, perquè és urgent. Una altra educació és possible i, per tant, una altra societat és possible. Merci beaucoup, moltes gràcies.